Comença a Amsterdam, en els Països Baixos, el judici penal per l'estavellament d'Ucraïna d'un avió de passatgers de Malàsia Airlines, amb 298 persones a bord, el juliol del 2014. Tres ciutadans russos i un ucraïnès estan acusats d'assassinat i d'homicidi involuntari. Un equip d'investigació internacional continua cercant informació per identificar totes les persones involucrades en aquesta massacre. Considera que els acusats no varen donar el darrer ordre, ni van premer el botó que va llançar el missil, però sí que podien presumptament haver evitat la tragèdia.